Avui la pregunta del dia és què en penseu de les paraules de Rajoy, del president Rajoy sobre Catalunya davant d'Obama en aquesta visita oficial. Ahir es trobava a la Casa Blanca amb una reunió i a la roda de premsa li preguntaven per aquesta qüestió. Avui la pregunta del dia és aquesta. Els espectadors la podeu respondre a través del telèfon al 902 010 633, també al Facebook, al Twitter amb el hashtag elsmatins.tv3, per SMS al 27033 o a la nostra pàgina web tv3.cat/elsmatins. També li pregunto directament al portaveu del Partit Popular Català al Parlament, Enric Millo, bon dia. Molt bon dia, gràcies. Vostè què en pensa d'aquestes paraules de Rajoy davant d'Obama? Paraules sobre Catalunya, perquè li han preguntat. Bé, si li pregunten, el que és correcte és que el president contesti, oi? Jo diria que són paraules molt correctes, les que ell diu, però sobretot són paraules que, a més, en el context internacional en el que estan produïdes o estan pronunciades, són paraules que transmeten una imatge clara d'estabilitat, de seguretat, de tranquil·litat, és a dir, que ningú pateixi perquè un procés com aquest, que segons la nostra perspectiva seria un procés perjudicial per Catalunya, però també per la resta d'Espanya, no es produirà. Per tant, ell està implícitament donant un missatge de que serem capaços entre tots de buscar solucions, de trobar maneres i camins que permetin garantir l'estabilitat que el país necessita. I crec que això, per tant, ho veig positiu, aquest tipus de resposta. Aquesta escena significa que el conflicte s'ha internacionalitzat, com hi poso paraules del mateix president Mas? No, jo penso que aquesta frase de la internacionalització del conflicte ve a ser com una mena de dogma dels grups que defensen aquest procés independentista. Clar, però és que se n'ha parlat a la Casa Blanca. Clar, se n'ha parlat perquè si un periodista li pregunta se'n parla, no? Però no perquè hi hagi un interès en l'agenda política de la Casa Blanca. Allà a la Casa Blanca no hi ha un interès polític per aquest tema. Evidentment que és un tema important d'aquí, de casa nostra, no? I si un periodista pregunta per aquest tema, doncs evidentment el president contesta, però el més important és la resposta. I la resposta és un missatge de tranquil·litat, perquè no passarà res que pugui generar inestabilitat, no? Perquè en aquests moments en què estem en el camí de la recuperació econòmica, que per mi això és el més important, és fonamental l'estabilitat, no? I processos d'aquestes característiques generarien inestabilitat i això seria molt perjudicial. Deixi'm que faci una puntualització, Rajoy respon a la pregunta d'un periodista espanyol que en aquesta roda de premsa li fa la pregunta en qüestió, però respon a la Casa Blanca, ho dic perquè aquí no respon. Nosaltres estaríem encantats d'estar convidat el president Mariano Rajoy aquí i no vol venir a parlar ni d'això ni d'altres temes. No, el president ve a Barcelona, ve a Catalunya, s'ha reunit amb el president Mas quan ha calgut i jo penso que tothom entén que la reunió que tenia ahir, que té aquests dies a Washington amb el president de la primera potència mundial, el senyor Obama, crec que és important, no? Per tant, ell no defuig d'una pregunta en una roda de premsa i en aquest cas s'ha produït on s'ha produït. Per què en defuig el president Rajoy de parlar de Catalunya aquí? No defuig de parlar de Catalunya. En quina entrevista darrerament ha parlat? Quan se li ha preguntat. No, jo no recordo... Quan se li ha pogut preguntar? Ho dic perquè les rodes de premsa a través del plasma, a les quals el Partit Popular a Madrid ens té acostumats, certament, no al Partit Popular català, però funciona així. No, però ell no defuig. Jo no recordo cap entrevista en la que se li hagi fet la pregunta explícitament i ell hagi dit no vull parlar d'això, no vull parlar d'això. Jo no controlo la seva agenda mediàtica, suposo que té moltes entrevistes, no? Però no és una persona que es caracteritzi per defugir. És una persona que es caracteritza per la seva templança, en tot cas, no? I per la seva manera tranquil·la i sossegada i serena d'afrontar els problemes. I a algú potser li agradaria que estigués excitat, no? Com altres estan excitats aquí a Catalunya. Però crec que això no és bo ni és positiu i penso que tenim molta sort de tenir un president com el president Rajoy, francament. Crec que ens va molt bé. Escolti'm, aquesta tranquil·litat fa que aquest darrer cap de setmana en la trobada de la direcció del Partit Popular per analitzar temes tan importants com l'econòmic, després li preguntaré també per això perquè en tenim dades, o parlar del tema d'Euskadi, de Catalunya. Aquesta tranquil·litat és el que fa que, per part del Partit Popular català, no hagi assistit ni Alicia Sánchez Camacho ni tampoc vostè, senyor Millo? No, és una direcció, és una reunió del que anomenen en argot intern del partit els maitines, no? És una reunió del que és la cúpula, el president, el secretari general, la secretària general en aquest cas, i els vicesecretaris generals. Però si hem de parlar de Catalunya, no els haurien d'haver convidat a vostès? Vostès són demanar... No, les reunions per parlar de Catalunya es fan amb nosaltres. Però la reunió de Toledo no era per parlar de Catalunya. En l'agenda política de l'actualitat, doncs, evidentment que Catalunya deu ser, no? I suposo que en un moment donat en devíem parlar. I com que els vicesecretaris es reuneixen amb nosaltres cada setmana, a mi personalment pràcticament cada setmana, i amb la presidenta del president Rajoy molt sovint parla del tema, la informació que necessiten per tractar el tema de Catalunya la tenen perquè els donem nosaltres cada setmana. I llavors en aquella reunió tracten molts altres assumptes i per tant el lògic és que es reuneixin els que s'han de reunir, que són els que tenen la màxima responsabilitat directiva del partit a nivell de tot l'Estat. Quina és la darrera reunió que ha tingut la presidenta del seu partit, en Mariano Rajoy, per parlar
de Catalunya és aquella de la qual em va sortir amb un cop de porta perquè va posar damunt de la taula un model de finançament singular per Catalunya? No, les reunions de la presidenta del Partit Popular Català amb el president Rajoy són sovintejades. No només les reunions, sinó les converses. I no destaparem aquí l'agenda d'uns i altres, no? I jo mateix, doncs, també... Estan arribant a acords, perfecte. No em digui l'agenda de la senyora Alicia Sánchez Camacho, però estan arribant a acords? Parlen perquè és necessari parlar. És que d'una situació com la que estem vivint en aquests moments a Catalunya només ens sortirem parlant, com deia el ministre García Margallo l'altre dia aquí a Barcelona, quan va venir, no? I, per tant, és molt necessari que la relació entre el Partit Popular Català i la direcció del nostre partit sigui fluida, i ho és. Perquè nosaltres, el Partit Popular Català, juguem un paper essencial en aquests moments, no? De mediació, d'interlocució entre la societat catalana i el nostre partit i el nostre govern, el govern d'Espanya. I aquest paper el juga la presidenta del nostre partit. Altre tema és el del model de finançament que vostè m'apuntava. Nosaltres tenim, Partit Popular Català, tenim una proposta de model de finançament aprovada en un congrés del nostre partit. En un congrés, eh? No recordo cap altre partit català que hagi fet una cosa com aquesta. I nosaltres això, evidentment, ho estem defensant. Si vostè em pregunteu, però a tothom li agrada en el seu partit aquesta... Doncs no, segurament que no, però ens és igual. La seguirem defensant. La seguirem defensant perquè finalment s'arribarà a un acord de modificació del model de finançament. I crec que és necessari fer-ho, això. I per tant estem en aquest camí. Crec que s'ha de fer una feina positiva, no? I és el que estem fent. Em consta que vostès en aquestes reunions que mantenen des de fa uns mesos amb el govern espanyol demanen que es publiquin les balances fiscals. Montoro es va comprometre a fer-ho abans d'acabar el 2013, no ha estat així, ho ajornava, i concretament en aquest programa també deia ho faré al mes de gener i principis del 2014. Quan serà? Quan coneixerem les balances fiscals calculades segons el govern espanyol? Ho farà aviat. Aquesta és una petició que vam fer nosaltres, perquè ens sembla que és necessari donar-li transparència en aquest tema. Coneix la xifra que té Montoro damunt la taula, ja que ja la té? No estic autoritzat a donar-la. Crec que són l'ha els de donar ell. Són els 6.000 milions que contempla aquell document de Margallo que va distribuir i va enviar als cossos diplomàtics? No, aquella xifra que surt en el document del ministre d'Exteriors és una xifra que és un promig. No és un càlcul, no és el resultat d'un càlcul. Ell fa una estimació i diu, segons el sistema de càlcul, podríem tenir un dèficit fiscal de no sé quants diners o un superàvit de no sé quants diners, depèn de com es calculi. Llavors ell diu, per tant, entre el màxim i el mínim, el promig seria això. Però no és aquesta la cosa, no? Jo crec que s'ha de fer un càlcul acurat. Però sobretot jo crec que hi ha d'haver transparència. Si els catalans sabessin exactament i tinguessin la màxima informació de com es calcula aquesta balança fiscal, què significa i quines altres balances importants hem de tenir en compte, com la balança comercial, la balança de capitals, etc. I tot això amb la màxima transparència ajudaria moltíssim a que el debat fos molt més serè i molt més entenedor, perquè finalment és fàcil manipular les dades, no? I fer veure el que no és, no? Convindrà amb mi que la falta de transparència, en aquest cas, és per part del govern espanyol, l'actual i els anteriors d'un altre signe polític, malgrat que va ser Solbes qui va publicar les últimes dades de les balances fiscals que tenim. Li critica la falta de transparència al govern del PP a Madrid. No hi ha cap inconvenient en reconèixer que les coses es poden fer millor, només faltaria, no? Jo no m'atreviria a dir mai que hi ha hagut una voluntat de que no hi hagués transparència. No, senzillament és un tipus de càlcul que és complex, que és farragós i que fins al dia d'avui no s'ha considerat oportú o necessari fer-lo públic pedagògicament. Jo sóc dels que pensa que sí que s'ha de fer públic pedagògicament, explicant-ho, perquè crec que seria molt bo i ajudaria molt a que el debat fos més serè, més tranquil i que no fos fàcil de manipular, que crec que hi ha molta manipulació i propaganda quan es parla d'aquestes qüestions. Bé, de moment el que fa la Generalitat, el govern, amb el conseller Andreu Mas-Colell, és presentar els seus càlculs. Se'ls creu, vostè? El govern, amb el conseller Mas-Colell, presenta els seus càlculs. De balances fiscals. Sí, ell fa els seus càlculs, però esclar, ell no és el que disposa de totes les dades. El que ha de fer els càlculs de la balança fiscal correctament plantejats i explicar els diferents models correctament, jo crec que és qui té totes les dades, i totes les dades les té el Ministeri d'Hisenda. Jo crec que és que el govern pot fer estimacions, jo crec que el govern fa més aviat estimacions, però el govern, dins de diferents càlculs possibles, agafa el que li surt més a compte per justificar o argumentar el seu discurs de que ens roben, de que ens exploten, etc. Però segons quin model agafés, i el mateix Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya ho explicava en un document fa un parell d'anys, podríem arribar a la conclusió que hi ha superàvit fiscal. Per tant, crec que és bo donar transparència, no manipular i no fer demagògia amb aquestes qüestions que són molt importants. Per cert, el mateix Andreu Mas-Colell el que ha fet en les últimes hores és reclamar que el FLA per aquest any 2014 fons de liquiditat autonòmica es posi en marxa ja, perquè la tramitació està endarrerint tot això i la Generalitat reclamar aquest crèdit, pel qual després ja pagarà els interessos, però són diners que necessita per poder pagar els proveïdors. Vostès pressionaran d'alguna manera perquè s'acceleri aquest tràmit?
No cal pressionar, és que és voluntat del govern, això. És a dir, tant la posada en funcionament del Fons de Liquiditat Autonòmica, el FLA, i del Pla de Proveïdors ha permès que a Catalunya, els darrers anys, es paguessin més de 27.000 milions d'euros de deutes que el govern de la Generalitat no podia pagar per la seva manca de liquidesa. I aquest esforç financer el fa el govern d'Espanya no perquè tingui diners allà que no sap què fer-ne. El govern d'Espanya s'endeuta per poder fer això. I s'endeuta perquè té capacitat d'endeutar-se, cosa que no té el govern de la Generalitat. Per tant, és una voluntat política que té el govern, és la seva obligació, si m'apura, perquè l'obligació de l'Estat és garantir l'estabilitat de les finances públiques de tot l'Estat. I la comunitat autònoma catalana és, evidentment, part d'aquestes finances públiques de l'Estat. 18% del PIB. Per tant, és lògic que l'Estat garanteixi que Catalunya no entrarà en fallida. Catalunya, si estigués fora d'Espanya, avui en dia estaria en fallida, seria com una empresa en fallida, no? En base a què? En base a la seva situació financera, a l'accés d'endeutament que ha tingut de tots aquests darrers anys i a la incapacitat que té en aquests moments d'accedir a mercats per aquesta deuta tan excessiva. I ja està, i aquesta és la situació. Si vol, clar, hauríem d'analitzar quines polítiques econòmiques... I l'origen de per què no s'ha pogut tampoc pagar tot el deute, dels deutes pendents de l'estat espanyol cap a Catalunya... No, però hi ha una cosa que és molt fàcil d'entendre. Quan una persona s'endeuta perquè decideix endeutar. És a dir, si vostè té un pressupost anual a casa seva, el seu pressupost, vostè guanya 30.000 euros l'any, i vostè decideix gastar-se en 50.000 cada any, d'aquí 10 anys té un deute acumulat segur. Ara, si vostè decideix ajustar-se als 30.000 que guanya, doncs no tindrà aquest deute acumulat. Per tant, aquí hi ha hagut unes polítiques econòmiques a Catalunya els darrers anys que han provocat un excés d'endeutament. Especialment, i a més hi ha hagut una caiguda dels ingressos, molt important com a conseqüència de la crisi. Aquests dos factors han provocat això. Però no tothom està igual, això volia dir. Si no tothom està igual vol dir que tothom no ha fet el mateix tipus de política econòmica. Alguns, l'any 2007, quan van veure que venia la crisi econòmica, van començar a prendre mesures d'austeritat, i altres van seguir gastant més del que tenien, que és el que va passar aquí durant l'època del tripartit. I això va enfonsar Catalunya encara més amb aquesta situació econòmica. I ara la patim. I ara el govern de la Generalitat necessita el suport financer de l'Estat. És lògic, és normal. Necessita el crèdit per part de l'Estat perquè pot sortir als mercats i la Generalitat... Clar, però fixi's, però a més amb un crèdit molt més barat, molt més econòmic del que li costaria a la Generalitat. És a dir, la Generalitat, si s'hagués d'endeutar fora, si pogués fer-ho, que no pot, amb els imports que li està deixant l'Estat, li costaria molt més car, perquè el tipus d'interès de l'Estat és més econòmic. Només en un any ens hem estalviat 3.000 milions d'euros en interessos. Vostè quina resposta troba quan es pregunta per què Catalunya està en la situació actual representant el 18% del PIB i havent de recórrer al FLA, com fan d'altra banda altres comunitats? Bueno, fan altres comunitats també, no som els únics que recorrem això, no? Però, insisteixo, jo crec que estic convençut que és la conseqüència de polítiques econòmiques. Jo penso que va haver una política econòmica molt erràtica durant els 7 anys del tripartit, que en lloc de fer una política econòmica de constricció de la despesa pública, de racionalització del sector públic i de no gastar més del que tenia, es va fer tot el contrari, esperant que ja vindria algú després i ho pagaria. I això, perquè fixis que només en 7 anys s'ha multiplicat per 3 l'endeutament que hi havia, de tota la història de la democràcia. Per tant, no és una cosa de sempre, que en pocs anys s'ha multiplicat per 3. I en aquests moments estem ja per sobre dels 57.000 milions d'euros de deute, i això és una conseqüència d'una mala gestió, també, no només. Parlant de números, dimecres i dijous de la setmana entrant és quan hi haurà finalment el ple per aprovar els pressupostos, ja hi ha els dictàmens del Consell de Garanties Estatutàries que el seu grup va demanar. Al final, el que aquest organisme ha trobat és que hi ha una única taxa que és contrària a la Constitució. Ha valgut la pena? Sempre. Malgrat els 10 milions que el conseller Mas-Colell diu s'han deixat d'ingressar amb aquest ajornament de l'aprovació. El conseller, quan diu això, fa una miqueta de, si m'ho dir amb carinyo, fa una miqueta de trampa. Per què? Perquè tot el model de finançament entra en vigor l'1 de gener. Hi ha un decret de pròrroga del pressupost i a partir de l'1 de gener entra en vigor tot el model de finançament. Llavors, les noves taxes, les que pretén el govern crear, que s'ha encara de debatre i votar en el Parlament, i que nosaltres estem en contra que es creïn aquestes noves taxes, suposen un increment d'ingressos. I, evidentment, algunes d'elles no es podran aplicar tal com el govern volia, perquè s'hauran de rectificar d'acord amb l'informe que fa el dictamen del Consell de Garanties. Concretament tres. Una és la que és anticonstitucional. De les 5 disposicions que vam nosaltres demanar informe, n'hi ha una que diu que no s'ajusta a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ni a la Constitució, que és aquesta que afecta l'Agència de Consum, i després hi ha 2 altres disposicions que haurà de modificar. Però, en qualsevol cas, jo voldria aprofitar
per explicar que quan es demana un dictamen al Consell de Garanties Estatutàries es fa d'acord amb la legalitat per garantir que les lleis que aprova el Parlament s'ajustin a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a la Constitució. I que en les 3 últimes ocasions que el Partit Popular ha demanat un dictamen, en les 3 ens ha donat parcialment la raó. Ho vam fer quan el govern pretenia convertir l'Institut Català de Finances en una SA i el Consell va dir que no i no ho ha fet. Ho va fer quan el govern pretenia fixar un límit de dies festius, diumenges i festius, a 8, quan el Consell, a petició de l'informe nostre, li va dir que el mínim era 10 i ara ha de rectificar. I ho ha fet ara quan ens diu que efectivament hi ha alguna taxa, aquesta concretament, i 2 disposicions que ha de corregir, i el govern corregirà. I no passa res. Forma part de la legalitat, de la democràcia i del paper que té el grup de l'oposició. I això no és, com s'ha dit, amb mala fe, crec jo, no és ni obstruccionisme, ni filibusterisme, ni res de tot això. Perquè nosaltres, a més, hi ha algun aspecte de l'informe que no compartim. No passa res, respectem l'informe. És la famosa partida dels 5 milions ampliables. Home, 5 milions ampliables vol dir que la partida és infinita. Quantes partides ampliables hi ha amb un pressupost? Sí, però totes són justificades. Al meu entendre, aquesta no ho és. Perquè l'any 2014, no hi ha unes eleccions a la vista que s'hagin de fer, i en tot cas, perquè en la memòria explicativa del pressupost s'esmenta que aquesta partida està pensada per la consulta. Per la consulta, que el dictamen del Consell de Garanties diu que com que no se sap quina consulta és, no es pot predeterminar que sigui una consulta que quedi fora de la llei. I jo em pregunto, home, si tot Catalunya sap que es vol fer un referèndum d'autodeterminació, els membres... Amb data i pregunta acordada, senyor Millo, 9 de novembre... Acordada i explicada pel propi president de la Generalitat, deu voler dir que els membres del Consell de Garantia no ho deuen saber, no ho deuen saber, no? Perquè ells en el dictamen diuen que no se sap. Per tant, nosaltres mantindrem l'esmena i la sotmetrem a votació, esperem que pugui tenir recolzament, perquè creiem que no és lògic, no? Com s'ha plantejat el Partit Popular al ple extraordinari de dijous en què s'ha de votar justament demanar la cessió de la competència a l'Estat per poder convocar referèndums aquí, a través de la via del 150.2 de la Constitució? Com s'ho planteja? Nosaltres el nostre posicionament és molt clar. Nosaltres estem al costat de la democràcia i estem al costat de la legalitat. Jo sempre dic que hi poden haver lleis sense democràcia. Això ho hem viscut en la història. Hem viscut en una dictadura i hem tingut lleis sense democràcia. Però no conec cap cas al món de democràcia sense lleis. Cap. En democràcia hi ha lleis. I les lleis garanteixen precisament la pròpia supervivència de la democràcia. Aleshores, clar, anar contra la llei i a vulnerar-la, això no es pot considerar democràtic. Jo crec que les lleis es poden modificar, però es poden modificar pels conductes reglamentaris i democràticament establerts. Què s'ha fet il·legal sobre la consulta fins ara, senyor Millo? Què es farà d'il·legal el dijous en la votació del Parlament a l'hora de demanar això? Jo tinc la plena confiança, i li dic sincerament, que no es farà res il·legal. Perquè fins ara no se n'ha fet. No es farà res il·legal perquè hi ha els mecanismes que garanteixin que no es faci res il·legal. Això què vol dir? Perquè hi ha alguns que, si poguessin, ho farien. Però els mecanismes garanteixen que no es faci res il·legal. Els mecanismes? Els mecanismes constitucionals i democràtics. Article 155 de la Constitució. Bueno, no, i els actuals. No s'ha explicat encara aquest mecanisme. El del 155 encara no s'ha hagut d'utilitzar, i espero que no sigui necessari. Però la mateixa votació que tindrà lloc demà no, el dia 16 al Parlament, és una votació que tindrà unes majories. Allà quedarà clar que hi ha alguns partits polítics que només els interessa això i que altres tenim altres prioritats. Estem en una altra guerra, no? Alguns estan en la guerra del 1714, amb els 300 anys, amb la independència, el dret a decidir, la consulta, el referèndum... No, hi ha altres que estem en una altra guerra. A mi tot això està molt bé, però m'interessa poc. A mi m'interessa més el present i el futur. Això vol dir que vostès abandonaran la cambra en el moment de la votació com van fer fa un any, per exemple? No, perquè és una votació totalment ajustada a llei, a reglament i a estatut. Però la declaració de sobirania també ho era. No, una declaració de sobirania donant-li al Parlament una competència que no té no és el mateix que una votació com la que farem el dijous dins de les competències que té el Parlament. El Parlament aprovarà una resolució que presentaran al Congrés dels Diputats. I la votació on es decidirà sobre el contingut d'aquesta proposta es farà en el Congrés dels Diputats. I aprofito per dir, home, si això és tan important i s'aprova en el Parlament de Catalunya, amb les majories que s'aprovi, òbviament no amb el vot del Partit Popular Català, que ens mantindrem al costat de la democràcia i de la legalitat, jo crec que seria molt important que el president de la Generalitat fos ell, en representació dels que han votat això, que vagi al Congrés dels Diputats i que ho defensi. Però en qualsevol cas, sigui qui sigui que ho defensi... Vostè vol que hi hagi un Ibarretxe al Congrés? No, un Ibarretxe no. Parlant clar, vull dir, rememorant el que va passar aleshores. No, un president que amb coherència
amb coherència, jo estic segur que ell ho fa amb convicció i estic segur que ho fa amb voluntat de fer el millor per Catalunya, no? Jo crec que està equivocat, però ell ho fa per aquest motiu. Doncs que sigui ell també que ho defensi en el Congrés dels Diputats. Jo crec que estaria bé. I en qualsevol cas, sigui qui sigui que ho defensi, també crec que és bo que hi hagi un compromís en aquests moments de les forces polítiques que defensaran això a Madrid que acceptin el resultat de la votació, perquè la democràcia allà també deu ser vàlida com la democràcia aquí. I, per tant, allà, si el resultat és a favor, doncs ja ho saben el que poden fer. I si no és a favor, doncs també saben, no? I llavors, per tant, a l'endemà hauria d'haver un canvi de rumb, i abandonar el rumb de col·lisió que porta en aquests moments el govern de la Generalitat i fixar un rumb de progrés, un rumb positiu cap al futur, de present i de futur, i deixar d'estar encallats i enrocats en el passat. No? Crec que això no... A mi em preocupa l'endemà, no? L'endemà de les coses. I avui estem enrocats aquí al govern en el passat i això no ens va bé. Dijous, que no és demà, sinó és demà passat, el Partit Popular Català votarà no? Si Ciutadans s'aixeca i marxa de la cambra, el seguiran? No. D'entrada, nosaltres no fem mai seguidisme de ningú. Però aquesta escena la vam veure fa uns mesos. De ningú. No, nosaltres actuem sempre per decisió pròpia i les decisions les prenem d'acord amb els nostres principis i idees i posicionaments. I, repeteixo, no veig per quin motiu s'hauria de marxar de la cambra, hi ha una votació... Vostès ho han fet, senyor Millo, vostè s'ha aixecat del seu escó i ha marxat. Repeteixo, jo només ho he fet una vegada. Per què ho va fer? Després d'haver votat. Correcte. Després d'haver votat, perquè crec que el primer que s'ha de fer és votar, i ho vaig fer amb un clar gest de disconformitat amb la imposició que es va fer en el Parlament de Catalunya d'obligar-lo a votar una cosa que no s'ajusta a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per aquest motiu ho vaig fer. Perquè se l'obligava al Parlament a dir una cosa que contradiu l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I jo vaig prometre complir i fer complir l'Estatut d'Autonomia de Catalunya quan vaig acceptar l'acte de diputat. I em va molestar molt que m'obliguessin a votar... Evidentment vaig votar en contra, no? Però em va molestar molt que s'obligui al Parlament a votar coses que van contra el propi Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per això ho vaig fer. I va ser un gest de disconformitat, de protesta. Ara, després d'exercir el meu dret de vot, jo vaig votar i em vaig aixecar i vaig marxar com tot el grup parlamentari. Com tots els seus companys del Partit Popular. Què creu que acabarà fent el PSC? Què és el que acabarà passant amb els crítics? Jo no li desitjo cap mal al PSC, francament. Crec que no és bo que els partits que tenen una trajectòria i una història a Catalunya es trenquin, no? El senyor Navarro, doncs, home, ell en el seu Consell Nacional va demostrar que té un lideratge molt consolidat, no? Va obtenir, doncs, una votació que es va sotmetre a consideració aquesta qüestió, va obtenir el 80, si no recordo malament, el 83% dels vots, no? I, per tant, jo crec que és una situació que consolida una posició. I jo pràcticament penso que és molt difícil creure que hi haurà problemes interns en el PSC, no? És un lideratge molt consolidat. Vaja, és més fort aquest lideratge que el del propi senyor Duran Lleida en el seu congrés, que va treure un 80% només, no? Vostè sap que els socialistes estan mirant de confegir un text alternatiu perquè d'aquesta manera el seu no estigui al costat del no del Partit Popular o de Ciutadans. Bé, però és que aquest no és un sí o un no al costat d'un partit o de l'altre. Jo crec que el dia 16 n'hi ha uns que es pronuncien a favor de les lleis democràtiques i de la democràcia en si mateixa, per tant, de la legalitat vigent i d'un principi democràtic de sobirania de tots els espanyols, i altres que intenten forçar una cosa diferent en un escenari que no existeix. És a dir, s'està forçant un escenari que no existeix. I, per tant, aquesta serà la foto, no?, dels que estan al costat de la democràcia i la legalitat vigent i els que defensen, doncs... I els que no són demòcrates? No, els que defensen alterar l'escenari actual, alterar les regles de joc, però que ho fan per un camí que s'equivoquen. És a dir, perquè totes les regles de joc es poden canviar, però hi ha uns camins per fer-ho, i hi ha un diàleg que s'ha de fer abans, previ, no? I tu no pots dir, escolta, mira, jo decideixo... El president Rajoy està disposat, vostè creu, a parlar de la consulta amb el president Mas? Rajoy, de parlar de la consulta amb el president Mas? El senyor Rajoy ha dit moltes vegades que està disposat a parlar de tot, excepte d'allò que estigui fora de la llei. És a dir, el senyor Rajoy no entrarà mai a veure com es fa alguna cosa fora de la llei. Això no ho farà mai. No ho farà mai, perquè és que, a més, no pot fer-ho. Ni vol ni pot. I a canviar la llei? Bueno, depèn de quina llei. És a dir, això no s'ha dit mai que no. El mateix el president Rajoy, vostè abans em preguntava, no ve gaire a Catalunya, no pateixi que ve i vindrà més, sovint. Però no fa molt, a Sitges, concretament al Congrés, en les jornades d'economia de Sitges, del Cercle d'Economia, li van preguntar sobre aquest tema de modificar, per exemple, la Constitució, no? I ell va dir, home, per què no? 2/3 parts del Congrés. Va posar 3 condicions. Va dir, per modificar una llei tan important com aquesta, que és la més important de totes, no és una llei qualsevol, la Constitució és la mare de les lleis, no?
és la que garanteix la convivència durant els darrers 35 anys i el progrés, etc. Per modificar aquesta llei, diu, home, el primer que hauríem de saber és exactament què es vol modificar. Això és el primer. Per tant, hi ha un debat, hi ha un diàleg previ sobre això, que no hi ha estat aquest diàleg, no? El segon que hauríem de veure és quines majories hi ha al voltant d'aquesta modificació, quin consens hi ha, no? I el tercer és veure quin és el moment més idoni per fer-ho. I ell deia en aquell moment, parla fa 2 anys, deia, home, ara tenim un repte importantíssim que és la sortida de la crisi econòmica. Avui estem veient, avui hem vist el reconeixement del president Obama quan fa els elogis del president Rajoy, del seu lideratge fort per la recuperació econòmica, no? Les dades econòmiques que estem veient, com l'inici de la recuperació econòmica avui és una realitat, és el fruit de les decisions d'un president que sap quines són les prioritats del país, no? I llavors diu, escolta, les coses es poden parlar. Ara, es poden parlar si hi ha voluntat de parlar. Si el que es vol és marcar un camí de confrontació i de xoc de trens o de col·lisió frontal, que és el que està fent en aquests moments el govern de la Generalitat amb Esquerra Republicana, això no condueix enlloc. Enlloc no condueix això, no? I fixi's el que li diré ara, Jo confio molt, molt en la intel·ligència dels catalans. Els catalans, si alguna cosa són intel·ligents, molt intel·ligents. I els catalans sabran diferenciar, quan arribi el moment, què és el que els hi convé. I aventures estranyes i coses que no porten enlloc i que posen en perill l'estabilitat i el nostre futur i el dels nostres fills, això els catalans no ho volen. Els catalans volen estabilitat, volen solucions, volen convivència i volen no trencar les coses. Jo, per tant, crec molt en la intel·ligència dels catalans i crec que finalment les coses aniran per bon camí, sempre i quan arribi un moment que tothom accepti que les coses s'arreglen parlant. Vostè coneix aquella frase de que parlant la gent s'entén? Doncs parlant la gent s'entén. Doncs això és el que no passa en aquests moments. I això és el que hem de recuperar. Parlarà el seu partit, el Partit Popular, sobre la reforma de la llei de l'avortament o no? Ja ho ha dit el propi president i el propi ministre, que estan oberts a parlar. De fet, la llei és un projecte que està en l'inici del tràmit parlamentari al Congrés i el propi ministre Ruiz Gallardón i el propi president, el president va dir que estava interessat en poder-la millorar i el ministre va dir que estava obert a poder-la parlar. Però vostè la defensa tal com s'ha aprovat al Consell de Ministres, vostè la defensa? Jo crec que és una llei que era necessari plantejar-la. Jo sempre m'he manifestat en defensa del dret a la vida. Per què era necessari plantejar-la? Creu que hi havia un debat al voltant de la llei de l'avortament? No, bàsicament perquè hi havia una modificació que va fer el govern anterior que jo crec que no era necessària i que va incloure alguns elements en els quals jo no hi estic d'acord, com el fet de que una nena de 16 anys pugui avortar sense permís dels seus pares. Aquest punt del 2010 de aleshores, com que hi havia la necessitat de modificar-la perquè es havien fet uns canvis en l'època Zapatero que jo crec que no, estic en contra, doncs crec que era necessari tocar-la. Doncs el ministre ha fet una proposta de modificació, jo crec que és una proposta raonable i que aquesta proposta pot ser sotmesa a debat. Ha de ser sotmesa a debat. Per canviar què? No, per canviar què, doncs ja es veurà. Vostè canviaria alguna cosa? No, jo personalment crec que la llei és una llei molt correcta que defensa els 2 principis més bàsics. El primer, la defensa del dret a la vida i especialment el projecte de vida que hi ha en el concebut que no ha nascut encara. Crec que això és primer. I segon, defensa també, evidentment, la figura de la mare. I, per tant, quan hi ha situacions que afecten, que posen en perill la seva integritat física, psíquica, etc., doncs llavors allà es pot entrar en la casuística de la interrupció de l'embaràs. Per tant, entenc que el Partit Popular català defensa la llei tal com està, amb aquests 2 punts que té la llei. Nosaltres la veiem correcta des d'aquest punt de vista i estem, malgrat això, oberts a parlar-ne, perquè ho ha dit el president i ho ha dit el ministre. No m'ha dit per canviar què, per això, senyor Millo. No, però crec que això forma part dels debats. Un altre tema, el CIE de la zona franca. Les visites no estan permeses perquè és un lloc impresentable? No, jo diria que no. Aleshores, per què no s'ha permès a una delegació del Parlament entrar? No, jo, per la informació que tinc, s'han fet visites en més d'una ocasió, perquè les visites es fan de manera organitzada, amb els representants degudament acreditats, no saltant-se les normes, etc. Però jo crec que no es pot dir de cap manera que no es poden fer visites al CIE, i se n'han fet en més d'una ocasió. Ara, pas que es fan organitzades, acreditades, i és un lloc, evidentment... No era un assalt el que van fer el grup de diputats del Parlament, era una visita. Per què no els van obrir les portes? No, però perquè s'organitzen les visites. És a dir, si aquí... No havien trucat abans per demanar hora? Si aquí es presenta un grup de gent que ve a visitar TV3, m'imagino que els diran, escolti, demani hora, organitzis, acreditis, no? Vingui la setmana que ve o demà passat. Però no els hi han dit això, però si es presenten i diuen, escolta, volem entrar, doncs, home, jo crec que no és la manera de fer les coses. Vostè s'apuntaria a la visita al CIE de la zona franca? És una qüestió d'ordre, i jo crec que això es fa a través de l'autorització pertinent de la delegada del govern
i no és la meva àrea, perquè tenim els diputats que porten els temes relacionats amb aquesta matèria, jo estaria encantat de fer una visita. Evidentment, ho faria degudament acreditat i amb l'organització liderada per la delegada del govern Entenc que degudament acreditat, senyor Millo, vol dir que deixa el seu nom, cognoms i DNI. Perdó? Que entenc que degudament acreditat vol dir que entregui els seus noms, i organitzat. cognoms i Organitzat. Allò no és un museu on la gent va a fer visites. Evident. Per tant, home, les visites s'han de fer organitzades amb una motivació, amb una agenda i amb una organització prèvia. I és això, jo crec que això és raonabilíssim i això tothom ho entén. Per acabar, creu que Alícia Sánchez Camacho serà cap de llista a les pròximes eleccions aquí? A mi m'agradaria molt, espero que sigui així. Perquè si no... No, és que no contemplo cap altra alternativa. Jo crec que és una persona que ha liderat d'una manera excepcional el Partit Popular Català, ha aconseguit els millors resultats que mai havia tingut el Partit Popular Català a Catalunya amb les darreres eleccions municipals, generals i autonòmiques, i per tant jo crec que consolidaria d'una manera brillant el projecte encapçalant la propera candidatura a les eleccions autonòmiques, que no sé quan seran. Això que es diu que vostè està preparant canvis a la direcció del Partit Popular Català... Jo, pobre de mi. Jo no. No m'enganyi, senyor Millo. Està fent alguna cosa o no? No, jo em dedico a treballar tot el dia, moltes hores, tinc molta feina. Però es pot treballar moltes coses, també amb aquesta, en remodelar el seu partit. Aviam, la presidenta ha explicat que l'any 2014 és un any complex, és un any dur, de molta feina, cal afrontar molts reptes i que el nostre partit, com a partit responsable que és, doncs prepara també un reforçament de l'estructura. Un reforçament de l'estructura que passa per consolidar l'estructura que tenim i reforçar-la. Vull dir que no s'esperi canvis estranys, no? Vull dir, es tracta de reforçar l'estructura i amb la plena confiança que tenim tots amb la presidenta del partit i amb el secretari general del partit, que entre tots dos estic segur que faran un plantejament a la direcció del partit que pugui ser assumida absolutament per tothom i en positiu. Enric Millo, gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vostè. Fins la pròxima. Adéu-siau.